L'Ateneu de Fabricació de la Barceloneta va obrir portes fa 2 mesos i és el tercer que funciona a la ciutat. Comparteix espai amb la Fàbrica del Sol i està especialitzat en sostenibilitat i medi ambient. Nosaltres diguéssim que tenim l'encàrrec de fer que els projectes, tots els projectes que s'acullen aquí siguin el màxim de sostenibles possibles. O sigui, si ens ve algú amb algú d'energies renovables, doncs l'acollirem aquí. D'altra banda, estem mirant que tots els projectes que es facin, sigui quin sigui, la base de l'Ateneu sigui a partir de material de reutilització o s'utilitzin materials que tinguin un possible reús. L'espai està equipat amb maquinària diversa, entre la qual destaca una talladora gravadora làser, una talladora de vinil, impressores 3D i, com a fet diferencial dels altres ateneus, una brodadora digital, una petició de les veïnes del barri. Funciona com una brodadora normal, el que passa que si tu tens qualsevol dibuix, qualsevol lletra a l'ordinador, el passes, el vectoritzes, el passes al programa, pots dir-li diferents tipus de punt, diferents espessors i diferents velocitats, fa molt més ràpid, fa la feina molt més ràpid de brodar. Estem segurs que qui sabrà afinar millor aquesta màquina serà la gent que sap brodar, val? Perquè nosaltres tenim aquí uns tecnòlegs que poden explicar com passar qualsevol dibuix amb una samarreta, ells per la part de brodar no la coneixem. L'Ateneu de la Barceloneta té previst organitzar cursos i col·laborar amb les diferents escoles del barri. A partir del setembre obriran de dimarts a divendres de 10 a 2 i de 4:45 a 8.